You ain't fooling me. Oh, you nasty. Este chiquete gana, yo. Pies ligeros, pies ligeros. Guardia alta, Pedro Carrasco. Pies ligeros, Carles, sí. Finta, finta, finta. Cabeza, cabeza, cuerpo, cuerpo. Cabeza, cabeza, cuerpo, cuerpo. Finta, pies ligeros. Dic, tio, li sumbe ja. I diu, no, primer cansa el dic, ja, però és que m'estic cansant jo. Un tio va ser el primer que em va entendre. I la infermera, este xiquet està herniat. I jo, Així que teniu un show en directe, és el Verihuevo Nightlife, però la novetat és que això està retransmitint-se per streaming! Jo no sé com dir-ho. Doncs anem a dir-ho clarament, Enric. Portem una setmana d'una gran xupada de polla a la monarquia! Això era. No trobava jo la fórmula. ¿Qué pasa, Fer? Verihuevo Nightlife. ¿Aún creus que vas? Jo venia per a que me'n contàreu coses del Micalet. Estarem en el Micalet del 8 al 12 d'octubre. Amb un entretants homenatge a Vicent Andrés Estellés. Petita, a sopeta. Meua i meua només. Hola, sóc en Cesc Freixes. Només volia dir-vos que serà un plaer trobar-me amb tots vosaltres el proper 16 d'octubre al Teatre Micalet en el concert que hi farem per presentar el nostre darrer treball discogràfic. Espero trobar-vos allà. Moltes gràcies. Francisco Franco dijo: cuando por ley natural mi capitanía llegue a faltar, inexorablemente tiene que faltar algún día, es aconsejable la decisión que hoy vamos a tomar, que contribuirá en gran manera a que todo quede atado y bien atado para el futuro. Y con estas palabras nombró sucesor suyo a Juan Carlos, al rey de España. Y Juan Carlos le dijo ese mismo día, en el verano del 69, recibo de su excelencia al jefe del Estado, generalísimo Franco, la legitimidad política surgida el 18 de julio de 1936. Senyores i senyors, nins i nines, xiquets i xiquetes, pacients de teatre i bacallà. Del 23 al 26 d'octubre, així no se pot fer un vídeo. No t'entendran. Del 23 al 26 d'octubre, no s'entén res. L'Impaciència Teatre i Iguana presenten Zeta... Perdoneu. Zeta i l'habitació 113. El Micalet. El Teatre Micalet, sí. Són molt simpàtics i molt atractius. Despertau, homes, un nou dia de glòria arriba. Zeta i l'habitació 113. No t'entendran. No estaré plegant a olives. Ai, mare, perquè vull anar a València. Ai, mare, al Teatre Micalet. Perquè necessitem poesia i perquè les cançons de l'Ovidi són més necessàries que mai. Doncs mira, abufonant, un espectacle que faré a finals de mes, la poso al descobert davant vostre. Moltes vegades parlem
o sigui, fem la creació improvisant. Et dono un tema, d'acord? El que sigui. A veure, dos personatges s'han de trobar i han de posar-se mútuament d'haver enganyat un tercer personatge. I a veure com es fa això, no? Doncs aleshores això ho has d'escriure dramatúrgicament, però com ho escrius? Doncs anem a posar-nos una escena. Un es posa aquí, l'altre es posa allà i comences a improvisar. Del 5 al 9 de novembre al Teatre Micalet de València de 2014, carrer Mestre Palacio. No vaig estar a la pressa! Vinga, pressa, que no tenim temps. Soledat! No, Damià, no! Vinga, Eduard, va! Del 5 al 9 de novembre al Teatre Micalet. No! No vull estar sol! Deixa'm! No em dóna la gana! Deixa'm! Deixa'm! Hola, del 13 al 16 de novembre d'enguany, 2014, tornarem a estar en el Teatre Micalet amb El somriure del crim, una metrofarsa o farsa per denunciar la gran farsa del món actual. Ja sabeu que amb l'humor i la sàtira també poden transformar el món. L'obra està interpretada per José Soler, Bruno Tamarit o Román Méndez de Hevia. Us esperem. No ens podeu fallar. Gràcies. Hola, soc Andreu Valor. M'agradaria convidar-vos el dia 28 de novembre a que assistiu al Teatre Micalet de València, on presentarem en format banda el nostre últim treball, Malgrat la pluja.